Sol de Baltarter s'ha doctorat aquest hivern després de rebre les primeres finals de la Copa del Món d'Esquí Alpí de la seva història, esdeveniment que va més enllà de l'àmbit esportiu i que tant la FIS com mitjans especialitzats han qualificat d'excel·lent. Finals que deixen petjada el país, que ha aconseguit tornar a ser-ne seu el 2023. La part negativa de l'àmbit esportiu la deixa la Federació Andorrana de Futbol, involucrada en l'afer Cautxú. L'escorcoll a la seu federativa i la detenció primer del president i del secretari general i després del tresorer malmeten molt la imatge del futbol nacional, imatge que millora gràcies als bons resultats i a l'ascens del Futbol Club Andorra, ara en mans de Gerard Piqué. En plana esportiva també destaca el bon resultat de la palista Mònica Dòria, que ha aconseguit la classificació pels Jocs de Tòquio. El 2019 és l'any de les primeres finals de Copa del Món d'Esquí Alpí, un esdeveniment que va més enllà de l'àmbit esportiu i en el qual és volcat tot el país. Les condicions a les pistes, l'ambient a les grades i el valor afegit fora dels traçats hi fa la resta. La gran protagonista és Micaela Shiffrin. La nord-americana s'endú 4 globus de cristall, igual al rècord de Lindsay Vonn i Tina Maze. Destaca el de gegant a la pista de la Bet, on també sobresurt Alice Robinson, que amb 17 anys és segona i es presenta com una de les grans promeses del circ blanc. En categoria masculina, l'italià Dominic Paris es proclama rei de la velocitat a la pista de l'Àliga. En les disciplines tècniques destaquen els esquiadors francesos amb els triomfs d'Alexis Pintugol i Noël Clément. També s'espera molt d'un altre referent de l'esquí alpí, Marcel Hirscher, que no rendeix però al seu nivell habitual. Un referent que mesos després anuncia la retirada. Les andorranes esdevenen així les darreres finals del dominador absolut les últimes 8 temporades. Fora del vessant esportiu, tant Hirscher com Shiffrin elogien la capacitat organitzativa d'Andorra. M'he sentit molt recolzada i estic molt contenta de ser aquí, especialment amb aquest bon temps. L'únic problema que trobo és que Andorra està molt lluny, però tot i això ha estat molt bé competir aquí i els traçats eren genials. En definitiva, ha estat una setmana de finals perfecta. Ha estat genial i s'ha viscut un ambient brillant. Les condicions han estat increïbles. M'ha sorprès molt, la veritat, l'estat de la neu i el temps d'hivern que feia. Per mi, podríem venir cada any. La FIS no segueix el consell de Hirscher al peu de la lletra, però gairebé. El 2023 Andorra tornarà a ser seu de les finals de la Copa del Món d'Esquí Alpí i és candidata a acollir el Mundial el 2027. Amb un nou rècord d'assistència amb 42.000 espectadors, Vallnord, Palarinsal i La Massana tornen a rebre la Copa del Món de BTT. Totes les curses es decideixen als darrers metres. El cap de setmana s'obre amb el short track amb victòries de Yolanda Neff i Enrique Avancini. Dissabte arriba l'espectacle amb la prova de descens. Els andorrans Joan Aracil i Aaron Querol no aconsegueixen la classificació per la final júnior. En categoria absoluta, Rachel Atherton i Loïc Bruni són els més ràpids. La visita dels millors especialistes mundials de BTT es tanca amb la prova de cross-country olímpic. Kilian Folguera, en un bon debut en categoria sub-23, és eliminat a una volta del final, mentre que Gui Díaz torna a batallar entre els millors especialistes mundials fins a quedar eliminat a 3 voltes. En categoria masculina, Nino Schurter s'imposa a l'esprint i en la femenina el triomf és Paran Terpstra. 42.000 persones segueixen la Copa del Món en un balanç molt positiu que permet confirmar que Andorra tindrà proves de Copa del Món 3 anys més. La selecció de futbol fa una de les millors fases de classificació de la història amb victòria contra Moldàvia i empat amb Albània fora de casa. Resultats que queden deslluïts per un afer extraesportiu que afecta els alts càrrecs directius de la Federació de Futbol. L'operació Cautxú provoca la detenció del secretari general, el tresorer i el president, que poc després surt en llibertat. Un dels grans terratrèmols en l'àmbit esportiu se situa en el 7 de maig. La policia escorcolla la seu de la Federació de Futbol en el marc de l'operació Cautxú i deté el president Víctor Santos, el secretari general Tomàs Gea i setmanes més tard el tresorer Josep García i ingressen a presó. Tots tres acusats d'apropiació indeguda, frau a la CAS, administració deslleial i blanqueig de capitals després d'un segon escorcoll. Dies més tard, Santos és posat en llibertat. L'estat de salut delicat de Gea fa que la batlle instructora accedeixi al règim d'arrest domiciliari. El 19 de desembre canvia la situació i s'acorda deixar-lo en llibertat provisional amb càrrecs, però sense condicions. L'extresorer Josep García també queda en llibertat, en el seu cas, però, amb mesures cautelars.
L'Andorra puja a tercera divisió després de fer un segon tram de temporada pràcticament perfecte. A més, els de Gabri aconsegueixen el bitllet per la fase prèvia de la Copa del Rei. Mesos més tard, l'equip compra la plaça del Reus a segona B i es converteix en el primer equip a disputar la categoria de bronze del futbol espanyol sense haver passat per tercera divisió. De mica en mica, el club crema etapes per aconseguir el desig de Gerard Piqué. Avui riureu, però jo sempre els dic que ha de sonar l'himne de Champions a Andorra. Òbviament és un camí molt, molt llarg i estem parlant de molts anys vista, però a mi em fa molta il·lusió, ens hi deixarem la pell. 24 anys després, l'Andorra juga contra un equip de primera divisió, com és el Leganés, després de superar l'andratge a la fase prèvia de la Copa per 3-0. La primera temporada d'Ivon Navarro a la banqueta del Morabanc es tanca amb un èxit sense precedents en competició europea. L'equip arriba a la semifinal de l'Eurocup. En la Lliga Endesa, en canvi, no s'obté plaça pel play-off. La plantilla es renova de dalt a baix a l'estiu, amb 8 fitxatges. Els moments més feliços de la temporada es viuen en la segona participació del club a l'Eurocup. El Morabanc fa del poliesportiu un fortí, on es manté imbatut en la fase regular, el top 16 i l'eliminatòria dels quarts de final, en què l'equip d'Ivon Navarro elimina l'Asvel Vilokman després de perdre el primer partit a Lió. L'única derrota davant l'afició arriba en la tornada de la semifinal contra l'Alba Berlín per 81-87. Andriu Albici és nomenat millor base de la competició. El año pasado se cogió una experiencia que este año hemos aprovechado para hacer una mejor Eurocup y espero que en un tiempo no muy lejano, bueno, pues esto sea un recuerdo más, ¿no? Y el equipo y el club sigan creciendo y, bueno, primero que podamos volver muy pronto a jugar la Eurocup y que podamos volver a estar en la semifinal con más experiencia de la que hemos tenido esta temporada y podamos jugar una final europea. A la Lliga Endesa, en canvi, els tricolors no poden repetir per tercer any consecutiu la classificació per al play-off i acaben desens a un triomf del vuitè classificat amb 16 victòries i 18 derrotes. A l'estiu arriba una renovació profunda al vestidor. El Vici se'n va per jugar a l'Eurolliga al Zenit i també deixen el club Dylan Ennis, Rafa Luz i Oliver Estevich. El Morabanc 2019-2020 manté el pivot senegalès Moussa Diagne com a jugador franquícia i incorpora 8 cares noves. Arriben noms contrastats, com deien Todorovic, Dejan Muslí, Clevin Hanna i Nacho Llobet, que es barregen amb jugadors sense experiència a la competició, com Jeremy Senglin, Franz Massenat i Ivan Jassí. Tyson Pérez, jugador més valuós a l'EP, es converteix en la gran revelació de principi de temporada. Per segon any consecutiu, l'equip es classifica pel top 16 de l'Eurocup i a la Lliga Endesa, el poliesportiu, viu victòries contra Barça, Unicaja i Baskonia. Al desembre, les lesions de Pérez, Sí i Diagne fan que el club incorpori 2 jugadors. Aquest també ha estat any de Jocs dels Petits Estats a Montenegro i els andorrans tornen amb 18 medalles, una més que en la darrera edició per davant de San Marino en el medaller. Un resultat destacat per una de les delegacions tricolors més petites amb 25 esportistes. L'atletisme torna a ser protagonista amb 6 medalles. Pol Moya dona la gran alegria amb l'or en 800 metres. Nahuel Carabanya en 3.000 obstacles i Marcos Sanz en 10.000 obtenen la plata. Els bronzes de Moya en 1.500, Sanz en 5.000 i Dayan Huerta en 1.500 completen la collita. La natació amb només 3 representants supera totes les expectatives i torna amb 6 medalles. Nadia Tudó brilla a la piscina de Puerto Rico amb un or en 100 braça, 2 bronzes en 50 i 200 braça i 3 rècords d'Andorra. Mònica Ramírez amb 2 bronzes en 50 i 100 esquena i Bernat Lomero, que s'estrena amb un altre bronze en 50 papallona, tanquen la millor participació des de la retirada d'Osinas Jan. En vòlei platja, Andorra repeteix com la gran dominadora en la primera participació de Xavi Folguer al costat d'Abel Bernal, que substitueix Geni da Silva. És el tercer or consecutiu. El judo suma 3 bronzes, el de Babi amb menys de 52 quilos i Lia Povedano amb menys de 63, ho aconsegueixen primer en el quadre individual i després per equips. En petanca, Bruno i Philippe Sandman per equips i Philippe Sandman en individual guanyen 2 plates. A Montenegro debuta la tenista Vicky Jiménez, que forma parella amb el seu pare en dobles mixtos, i Esther Barrugués s'acomiada després de 7 participacions en tir de precisió. Els medallistes d'or tenen com a repte repetir en la propera edició a Andorra. A la cerimònia de Cluenda, Andorra recull la bandera dels Jocs, que organitzarà per tercera vegada l'any 2021, amb un programa molt ambiciós de 18 disciplines i més de 450 competicions,
en una setmana que donarà protagonisme a totes les parròquies. Amb només 20 anys, Mònica Doria es converteix en una de les millors esportistes del país. La seva progressió és ascendent i el 2019 és el seu gran any. El juny aconsegueix ser segona a la Copa del Món de Bratislava, un resultat que li dona l'impuls necessari per afrontar el gran repte de la classificació olímpica. Les places es juguen al Mundial de la Seu, en un canal que coneix a la perfecció. En caiac arriba a semifinals i en canoa és vuitena, certificant la classificació olímpica en totes dues disciplines. Des de Dani García i Toni Bernadó a Londres 2012, cap esportista s'havia classificat pels Jocs d'estiu per mèrits propis. Al novembre, Doria fa una primera estada al Canal Olímpic de Tòquio. La palista tindrà la cita olímpica com el gran objectiu del 2020. Les eleccions generals i les comunals centren l'activitat política d'aquest 2019. En l'àmbit social, les pensions, l'habitatge o l'esllavissada a totes dues fronteres són alguns dels temes més destacats. En cultura, la reobertura de l'Hotel Rosaleda es fa finalment realitat. Escull un d'aquests blocs per continuar veient les notícies més destacades d'aquest 2019.